L'Abdoulaye i la Yacine són originaris de Senegal. Aquest dijous han estat a l'Institut Celestí Bellera de Granollers per explicar el cas del sindicat de manters del qual formen part. En aquest taller han parlat amb joves de quart d'ESO per conscienciar sobre el fet migratori, el racisme, els estereotips i els drets de les persones migrants. L'Abdoulaye era pescador, va arribar amb pastera a Tenerife i va estar tancat a un CIE que diu que és pitjor que una presó. Va viure un temps a Granollers i defensa que va vendre el Top Manta perquè s'havia de guanyar la vida. Creu que la situació està millor que fa uns anys, quan pensa que se'ls culpabilitzava per tot, però que també encara tenen molts reptes. I lamenta que se'ls digui que vendre al carrer és il·legal, però alhora se'ls hi posin traves per fer coses que sí que són legals. Molt de la gent no entenen ben bé, no? Tot el que és la llei dels estrangers en aquest país, i per tant moltes vegades culpabilitzant a la gent que ho patit. No? La Yacine, per la seva banda, va arribar de forma legal amb 12 anys, però va patir el que anomena racisme social. A l'institut, per exemple, explica que rebia insults i maltractaments. Defensa que ser diferent no vol dir ser pitjor persona i que no venen a robar la feina a ningú, sinó a crear-se un futur. Des del centre es valora tot el que porta una jornada com aquesta. Crec que en la societat moltes persones no sabien d'això, no del Top Manta, i jo sí que havia vist pels carrers, però no coneixia molt. No és com ho pinten a les notícies, que s'estan fent una cosa molt dolenta, no. Simplement s'estan guanyant la vida de la manera que poden, amb el que poden fer aquí a Espanya, ja ho han dit ells, que no tenen cap facilitat. Donar a conèixer aquesta realitat també permet evitar que hi hagi prejudicis, perquè un cop coneixes alguna cosa, ja tens eines per pensar, ja tens un bagatge, una justificació, un per què això existeix. El taller s'emmarca en el programa Instituts Oberts, impulsat per la Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania del Departament de Treball, Afers Socials i Famílies.